aquest dissabte la plaça de l'Església de la Garriga tenia aquest aspecte. El mercat setmanal ha adaptat noves mesures per millorar la seguretat de les persones i algunes de les parades de la plaça han canviat d'ubicació i s'han instal·lat al passeig dels Til·lers. D'aquesta manera s'ha guanyat espai entre parada i parada i el perímetre del mercat s'ha distanciat de les botigues de serveis essencials del municipi. Ens podia passar que amb les botigues de serveis essencials que hi ha aquí baix, les seves cues podien estar massa a prop del perímetre del mercat. I per tal d'evitar això, aquestes parades d'aquí baix, d'aquest tros d'aquest perímetre, les hem posades al passeig dels Til·lers, de manera que ara l'amplitud encara és molt més. També s'ha modificat l'accés al perímetre del mercat, on s'ha establert una entrada principal i diverses entrades secundàries. El mercat segueix ballat com es va fer la setmana passada, però hem reduït les entrades del mercat. Hi ha una entrada principal i diverses secundàries. Alguns dels paradistes creuen que el canvi d'ubicació de la parada fa que molta gent que acostuma a comprar no els trobin amb facilitat. El problema quan una parada deixa d'anar a la seva ubicació habitual es pensen que no ha vingut per algun motiu i diu, bueno, però el dels horts no ha vingut i ja compraré els horts amb un altre puesto. Amb les mesures adaptades aquest dissabte, els compradors asseguren que estan més tranquils a l'hora d'anar a comprar. Avui m'ha agradat més com està avui que la setmana passada. Avui vaig més tranquil·la, la setmana passada no anava tranquil·la. Aquesta setmana també s'han instal·lat més de 150 tanques en diferents punts del municipi per controlar i gestionar les cues de gent que es poden ocasionar en alguns establiments.